La campanya de restaurants contra la fam és una campanya de, de la ONG Acció contra la fam que consisteix en que restaurants de tota mena, eh, restaurants amb, estrelles Michelin o restaurants de, de tota la vida, els de, de la cantonada mateix, eh, es sumen per eh, la lluita contra la desnutrició infantil. Llavors el que fan és posar eh, a la venda un, un plat o un menú o diferents plats solidaris. Eh, un, una petita quantitat de, del preu d'aquest plat anirà adreçat doncs, a la lluita contra la desnutrició infantil. No? En total a Espanya ja són més de 1.200 restaurants, que déu nhi Després a, a Catalunya estaríem parlant de 245 restaurants, dels quals a Terrassa són una quinzena. Aquest any doncs, anem a, anem, a, anem, a, a per més. No? I jo crec que sí si que ho farem. L'any passat crec que estàvem parlant de 800 restaurants inscrits en total. I bueno, doncs, a, de mica en mica doncs, a, tenim més acollida, no? I els restaurants cada vegada són més, més conscients de que són part d'aquesta solució, no? A part, de, òbviament, dels, dels, dels clients no? que venen aquí al restaurant a passar una bona estona, a menjar un bon àpat, no? Però que al mateix temps poden eh, això, no? ajudar amb un petit gest, escollint un plat solidari o, o enviant un SMS, no? També tenim a disposició un, una, per enviar un missatge també i un, i una petita quantitat també va a Acció contra la fam. I amb, I amb tot plegat no, aconseguim una cifra de, reca de recaptació important no, per, per aquesta, uh, aquest problema no, que a dia d'avui sembla mentida que encara existeix. No? Mm -hmm. Ens vam informar de la campanya la primera vegada a través del Gremi d'Hostaleria. A partir d'aquí, cada any ens han continuat uh, demanant col·laboració i bueno, entenem que és un projecte bonic, que és algo necessari i que realment sí podem aportar el nostre granet de sorra, estarem disposats a fer-ho sempre, perquè bueno, crec que no costa, no costa gaire i, i estem fent una cosa que a tots ens fa sentir una miqueta millor. Uh -huh. Es fa el recompte i intentem sempre que es pugui tirar una mica llarg, però en principi la idea és, és donar un, un euro per cada, per cada plat que surti. A part d'aquesta campanya, intentem col·laborar amb, amb totes les que se'ns ofereixen i realment amb qualsevol de, de les campanyes que, que es fan la gent reacciona. Els diners van adreçats doncs, a, a la prevenció, al diagnòstic i al tractament de la desnutrició infantil. Uh -huh. Aniria adreçat doncs, als diferents països on estem. Actualment, Acció contra la Fam, estem a més de 50 països de tot el món. Eh? i, i, i bueno, doncs atenem a més de 15, a 15 milions de, de persones, no? de, de beneficiaris, de, dels programes que portem. Uh -huh. Estem molt focalitzats en temes de desnutrició infantil no? i també doncs, assegurem aigua i mitjans de vida doncs, uh, perquè, la, perquè la gent, no? aquestes poblacions, puguin viure d'una manera digna. No? Eh, aquest és l'aliment terapèutic no? que, que està fet a base de cacauet eh? i també porta nutrients, totes les vitamines necessàries per tractar la desnutrició infantil. Eh, un tractament d'aquest s'aplica durant 40 dies aproximadament, de, depenent del grau de, de, de desnutrició que pateix el nen i eh, té un cost de 40 euros. No? amb un euro al dia, durant 40 dies, podríem dir que, que estem salvant vides. No? Té un 95% d'efectivitat, amb la qual cosa doncs, és, un, és, una, és una eina que bueno, és, un, és un aliment que té, és molt potent. I això és un, una de les, de les eines també que utilitzem per, per mesurar diguem, el grau de desnutrició. No? Que és, eh, nosaltres el diem MUAC, no? és un, és, això és, és un perímetre que es posa aquí al braç del, del nen, per mesurar doncs, el grau de la desnutrició. No? Doncs, si, per exemple, un nen que pateix desnutrició eh, aguda, no? estaria amb el vermell, pues, estaríem parlant d'un bracet d'aquest tamany, llavors, eh, amb aquesta mesura, amb, calculant el seu pes també, no? passant el, el nen i, i, la seva estatura, podem determinar quin grau de, de desnutrició doncs, eh, té el, el, nen en qüestió. No? Hoy, 8.500 niños mueren al día por desnutrición. Hay un tratamiento que puede salvarles la vida, pero solo lo recibe uno de cada diez niños que lo necesitan. Y créeme, con esta iniciativa podemos hacer que sean muchos más. Somos la generación que puede ayudar a acabar con el hambre. Tú puedes ser parte de ella. Entra en restaurantescontalambre.org, elige tu restaurante y pide tu plato solidario.